de ser la resposta del país en cas que hi hagi una sentència condemnatòria? Comencem amb vostè, senyora Fresnillo. Jo donaria una resposta a diferents nivells. Penso que una sentència condemnatòria és la situació més greu que ens podem imaginar, donada la situació. Algú abans em deia més greu fins i tot que la sentència del Tribunal Constitucional de l'Estatut. Per tant, la mobilització de la societat catalana, no de l'independentisme, d'aquest 80%, enfront a aquest atac als nostres drets, als nostres llibertats, no només als presos i les preses polítiques, ha de ser massiva. Ha d'haver-hi una mobilització com les que hem fet en altres ocasions i, per tant, estar a l'alçada amb una mobilització, no, la paraula unitària està molt gastada, però el màxim d'àmplia i massiva possible. Les formes que ha de tenir aquesta mobilització, doncs, les anirem trobant perquè pugui ser precisament el màxim d'àmplia possible. Jo crec que hi ha d'haver una segona resposta més simbòlica a nivell de seguir reclamant aquestes qüestions que ens presenta el manifest del 80%. No? Reclamar-ho a les institucions, als partits polítics, als representants polítics, especialment al punt del diàleg i de la negociació, però també aplicar-nos-ho com a societat, aquest diàleg. És a dir, obrir espais, multiplicar els espais perquè aquest parlar, aquest escoltar, que també hem volgut simbolitzar avui aquí, es produeixi a cada poble, a cada barri, que no només sigui escolta, no només sigui parla, sinó que sigui escolta, perquè per construir aquest nou país necessitem mirar-nos a la cara i necessitem parlar molt més entre nosaltres. No? Més enllà de la ràbia que segurament ens pugui produir una sentència condemnatòria, fer aquest camí, potser de sota bosc, no? d'anar cuidant aquest 80%. Aquest 80% no l'hem de donar per suposat, sinó que l'hem de cuidar amb aquest tipus d'espais. No? I la tercera via, o el tercer nivell de resposta, permeteu-me que citi el nostre estimat Jordi Cuixart citant a Marcelino Camacho: si el dret a vaga s'exerceix fent dret a vaga, es guanya fent dret a vaga, el dret a votar també el guanyarem votant. I si ho vam fer l'1 d'octubre, ho haurem de tornar a fer i ho haurem de tornar a reclamar, potser fent-ho. Si hi ha lleis injustes que no ens ho permeten, haurem de desobeir aquestes lleis injustes basant-nos en aquesta desobediència civil que necessàriament i per definició és no violenta, és pacífica i amb una estratègia que sigui al màxim de consensuada. Però sense cap mena de dubte haurem de donar una resposta que no es limiti a allò que ens permetin fer, sinó allò que com a poble, que en aquests espais de diàleg construïm i decidim fer i tirar endavant. Senyor Nadal. La veritat és que aquesta última pregunta és diabòlica, perquè i és molt dolorosa i pertorbadora, perquè de fet ens està dient no s'han complert les altres. Jo preguntaria, respondria la pregunta amb una altra pregunta. I si la sentència és absolutòria, però no han sortit de la presó i no s'ha renunciat a la judicialització del procés, estarem al punt final del conflicte? Crec que no. Per tant, a mi em provoca aquesta pregunta que porta implícit que no hi hagi hagut alliberament dels presos i que no hi hagi hagut renúncia a la via judicial, em porta a pensar que si la via judicial s'ha mantingut fins al final, per quin camí la política pot recuperar el protagonisme en aquest tema? I ara diré una cosa que em sembla que no agradarà, però que segurament, posada entre parèntesi, algú hi ha de començar a pensar. I és que, arribats a una sentència condemnatòria, la política entra per desmentir la justícia, la judicialització, amb un indult.
I aquesta és una qüestió que em sembla que s'ha de contemplar. I per altra banda, com que volem no haver d'arribar a la sentència condemnatòria, no volem que s'hi arribi, crec que des d'ara mateix, algú en la línia d'alguna de les coses que s'han dit fa no gaire estona, hauria de començar a pensar si cal un canvi d'estratègia a curt, mig i llarg termini que fonamenti el reforçament d'aquest 80% per arribar a allò que deia en Joan Majó fa un momentet, que és que sí a la negociació, sí al pacte, negociació, diàleg, pacte i referèndum sobre el pacte. És a dir, el resultat final és un referèndum, sí. Però del 80% què en volem fer? Un xiclet que s'estira i arronsa, o amb el que fem globus, que exploten, o al revés, en fem una palanca que no resolgui la qüestió de fons, sinó que amb caràcter previ creï les condicions per a la solució política. Retornem a la política, al valor de la política, i trenquem això que avui algú deia, o refem ponts, o si seguim en les trinxeres estem perduts. Doncs bé, jo crec que les trinxeres seria el 50-50, els ponts és un 80 que vol ser en el fons el reflex d'un 100, d'una societat que diu som madurs, venim d'una llarguíssima tradició, democràcies, pactes, diàleg, i és consulta i que passi el que hagi de passar. Doncs interessantíssimes també les reflexions de la senyora Fresnillo i del senyor Nadal. Moltíssimes, moltíssimes gràcies a tots dos.